En realitat, sols volien ser escoltades. I ahir van tindre l'oportunitat d'explicar-li al president de l'Estat tot el que tenien amagat en el cor, en la memòria i en el pensament, durant 3 hores de reunió. Sols volien ser escoltats i poder descarregar el seu dol en comprovar certa empatia dels governants amb el seu problema i amb la situació de devastació en què encara s'hi viu als nostres pobles 7 mesos després de la terrible gota freda. Mentre això passava, el llaner solitari que representa el partit que té nom de diccionari assegurava que l'objectiu principal dels pressupostos és ofegar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè, segons ell, significa acabar amb el cavall de Troia que amenaça els valencians. Ell sí que és una autèntica amenaça i no ho sap encara.